Hola, jo sóc la Blada Ibáñez Hola, jo sóc el Said Marchou. i jo quan vaig entrar per primer cop o quan ens van dir anem a un museu, sempre el primer que me ve és algo el típic museu que ens imaginem, algo en un espai així blanc amb les obres i algo lo que sempre ens ve al cap, però quan vam vindre aquí al Trepat me va agradar molt perquè veiem algo així ja del passat amb altres projectes del futur que havien exposades i m'agrada molt aquesta comparació. Clar, nosaltres vam entrar aquí dintre sense cap tipus de context. Sí. Llavors nosaltres veiem peces de tot, però no sabíem ni que era una fàbrica agrícola, ni quants anys, ni la història que tenia. De fet, jo fins que no vaig passar a l'altra nau no vaig entendre de què anava això. Llavors, a partir d'allí vam veure unes peces dels moldes i vaig començar a associar que això era una fàbrica, però realment no sabia que era una fàbrica. Sí. Llavors ahir vam començar com a qüestionar aquest projecte. Sí. El projecte que jo crec que més ens ha cridat l'atenció és el projecte on hi ha la taula, on es pot veure peces, no? Sí, era una base d'una peça d'aquí de l'antiga fàbrica del Trepat, on a dalt havia un vidre amb plats de porcelana i tot això, i hi havia un contrast que de fet és l'obra que tu vas triar i que a mi em va cridar bastant l'atenció el contrast aquest i és una cosa que em va agradar molt. D'aquí vam triar els dos el que volíem expressar amb la nostra obra, que és el contrast. Sí, perquè a classe vam fer una puja d'idees, llavors com que ens havíem de juntar aleatòriament, els dos vam triar contrast i això és el que va fer que fem aquest projecte. Sí. Sí, i així va començar el projecte. No teníem la idea encara, però així és com vam fer el grup. La clau d'aquesta obra, la que ens va així més inspirar, va ser la sorra. Vam dir, aquí és la clau, la sorra, que és el que sempre ens recordem del Trepat, i vam dir, aquí podem jugar amb algo, fer algo així que també quedi bé amb el Trepat, i aquesta és la nostra obra. L'origen era la sorra. Sí. Vull dir, s'ha anat evolucionant segons anàvem fent l'obra. Al principi volíem fer com un rellotge de sorra, però no veiem que tingués molt significat. Vam pensar la idea que tenim, però dintre amb sorra, perquè aquí hi havia la sorra, però és tòxica, llavors havíem d'adaptar-ho. Vam parlar amb la Roser, que està darrere de la càmera, i ens va donar la idea de la sal i creiem que tenim encara reforça molt més l'argument de l'obra, perquè al final la sal antigament era la manera de pagar el salari. Hem parlat del contrast de cada vegada hi ha menys persones, vull dir, mà d'obra i més tecnologia, perquè com sabem avui dia vivim en un món que tot és molt tecnològic, més IA, es vol fer més però amb menys temps i això és el que fa és que cada vegada hi ha més, per exemple a les fàbriques, més tecnologia i menys la mà d'obra. Llavors al final tothom pot arribar a entendre que a les fàbriques i a les empreses l'objectiu és maximitzar els beneficis, però molts cops no som conscients de les conseqüències que poden tenir. I amb aquesta obra l'objectiu és això, transmetre aquest missatge. Com veieu, cau la sal, però no sempre, sinó té un període, sí. I cada vegada que vas a veure l'obra se veu diferent, perquè no ho volíem fer molt ràpid perquè això anava cada vegada amb els anys no se veu tant, sinó així més lent. Sí, que és un procés que és silenciós. Sí. Cada cop es va automatitzant tot i no ens donem compte. Llavors també volíem expressar això dins de l'obra. Per lo que fa a l'obra hi ha diferents parts. Hi ha la part de la caixa transparent que representa la mà d'obra. I a dintre hi ha el material, que és la sal, el bicarbonat, que representaria el que seria la feina. Llavors, la idea del mecanisme que hi ha sota amb una plaqueta que fa que obri cada X temps és que a mesura que passa el temps hi ha menys mà d'obra i els processos cada cop estan més automatitzats, hi ha intel·ligència artificial a dintre, hi ha més tecnologia, més impacte de tecnologia.
i el que fa la base hi ha un ForexPan amb un cartocloma a sobre, amb un vector d'un microchip amb nodes, que si fas una mica de zoom es veurà que és un vector que sembla que està fet a mà. Llavors això està fet volent perquè també volíem transmetre que la tecnologia no s'ha creat sola o ha aparegut perquè sí, sinó que nosaltres els humans literalment ens estem carregant la mà d'obra i fa que la tecnologia no és la dolenta, sinó que nosaltres mateixos som els que està creant aquesta problemàtica. I la idea és que com més salt hi ha sota, més estem al futur. Sí. Al final això també marca un eix temporal en l'evolució de la tecnologia i l'impacte que té dintre del món de les empreses i de tot el que és el tema laboral.